Benvinguts a la presentació de Criar i Jugar. Moltes gràcies a tots en nom d'Ediciones Urano, l'editorial que té l'honor de publicar aquest llibre de la Elisenda Pascual. Gràcies a tots per estar aquí avui. És un gran dia perquè és el dia com de festa que celebrem que per fi, després de molts mesos de treball de l'Elisenda i d'altres persones de l'equip que han participat després en el procés de producció del llibre, aquí tenim una, la Roser de Twice, que és la responsable del disseny d'aquesta edició tan preciosa que ens ha quedat. Gràcies, Roser. I bueno, estem molt contents. Jo particularment estic superfeliç de poder haver treballat amb l'Elisenda amb aquest llibre. És de les coses que fan que la meva feina tingui sentit poder presentar aquest tipus de missatges a vosaltres, a les persones que us preocupa i que us ocupa la criança dels vostres fills i que voleu fer potser d'una altra manera i de vegades ens trobem una mica perduts, no? Sense guies. A l'Elisenda jo la vaig conèixer per raons extraliteràries fa un temps i jo vaig quedar molt enamorada d'ella com a persona i vaig pensar que era algú que és una dona molt sàvia, una dona amb molta potència, amb una capacitat de comunicar un missatge que a mi em sembla molt original i important. I crec que just això, que és la seva personalitat, almenys tal com jo la percebo, el que podeu trobar en aquest llibre, i el llegireu així, jo crec que un missatge molt important amb la seva veu, perquè tinc la sensació que és un llibre escrit molt perquè les persones que llegeixin s'ho sentin molt de tu a tu, amb un missatge molt potent, també, i amb una capacitat de canviar les coses molt gran. Jo us explicaré una petita anècdota perquè no tinc intenció de xerrar gaire, perquè avui és el dia que ella pugui explicar-se i que vosaltres també podeu fer preguntes, però quan vaig rebre el manuscrit de l'Elisenda, que ella, si la coneixeu una mica, sabeu que té una mirada de gènere particular, ella el va escriure en principi, després us explicarà finalment com ha quedat la cosa, però el va escriure d'una manera particular, justament per remarcar aquesta visió de gènere. I el vam llegir una mica des de l'òptica del pragmatisme d'un editor, que s'ha de situar en unes normes ortogràfiques i això, la porta de braille i un estàndard de llenguatge. I el vam corregir i vam decidir fer-ho d'una altra manera perquè arribés fàcilment a la gent. El cas és que jo, després d'haver llegit i haver editat aquest manuscrit, no he volgut tornar a escriure i a llegir amb aquesta mateixa mirada sobre el gènere. I ara em passa que jo ho he escrit justament com ella ho havia escrit a l'inici. Aquesta anècdota és molt petita, però crec que ella té aquest efecte i que amb aquest llibre és capaç de transmetre en petits detalls aquesta mirada des del respecte, des de l'amor i amb aquesta visió de fer que els processos de creixement dels nostres fills també serveixin per acompanyar-nos a nosaltres. La deixo que ella us expliqui i només li vull dir que moltes gràcies per haver confiat en nosaltres com a mi. Llavors, hi ha un munt d'espai fora que si els infants tenen ganes de sortir a llegir un llibre, podeu sortir a mirar un llibre fora, o a picar, o a saltar, o a fer el que vulgueu. Llavors, també com a famílies, és important comprendre quins són els espais que estan preparats per als infants i quins no. Llavors, hi haurà una estoneta on us haureu de xupar el meu rotllo, perquè veniu aquí a escoltar-me a mi també, però després hi haurà un espectacle infantil preparadíssim pels infants i estarem totes i tots aquí recordant també els infants interns que tenim a dintre. Bé, agrair a la Rocío, per mi també és un honor que tu publiquis un llibre, sí que tothom coneixem unes altres circumstàncies i va haver una connexió molt especial, jo sempre et dic que ets la iniciadora de moltes coses i no estaria aquí si no fos per tu també. Llavors, la gratitud és mútua. I agrair-li molt, molt, molt a la Roser Orra, que és la il·lustradora d'aquest llibre, que és preciós, és una il·lustració
amb un toc exquisit. I també l'anècdota de com ens vam conèixer amb la Roser va ser que l'edició estava presentada d'una altra manera i no acabava d'encaixar ben bé el text. I la Rocío em va dir, jo crec que hi ha la persona indicada perquè pugui il·lustrar aquest llibre. No? I em va presentar la Roser, vam trobar un dia a l'editorial i en 4 dies em va dir, bueno, jo et faré un parell de propostes. En 4 dies m'havia fet totes les portadetes de tots els capítols i cada vegada que anava veient una jo anava fent no? Era com cada vegada era més meravellós i més meravellós. Així que moltes gràcies, Roser. Ho has passat molt bé, jo ho sé. Es nota. Llavors, t'agraïm molt la teva tasca. Bueno, jo no m'he preparat res perquè justament pensava aquesta setmana, bueno, va, prepara't alguna cosa, un guió, sempre va bé tenir alguna cosa per poder parlar si et quedes en blanc, però no m'he quedat en blanc, llavors, perquè m'he de preparar alguna cosa, no? Ahir feia un taller i tenia tot el PowerPoint preparat i no vaig ni obrir l'ordenador, vaig dir, bueno, doncs et pot anar tranquil·la la presentació que segur que surt bé, no? Criar i jugar és un llibre que les persones que em coneixeu, doncs com deia la Rocío, hi trobareu molt de la meva essència, molt del meu llenguatge, molt d'aquesta frescura amb la que intento sempre acompanyar-vos com a famílies, on deixem una mica el judici i la crítica a part i ens podem inclús riure de nosaltres mateixes i de nosaltres mateixos. No? Per mi això és important. No perseguir una meta ideal que no existeix, sinó connectar amb el que som, amb el moment que estem i des d'aquí doncs veure què hem de transformar, què ens agrada, què podem abraçar i què hem de deixar enrere també. No? Llavors, Criar i jugar és un llibre escrit d'una manera molt fresca, però amb un missatge molt profund. Sí? Llavors, preneu-vos el xip. Sí, es pot llegir en molts moments i es pot llegir en molts nivells diferents. Cadascú decidirà de quina manera l'utilitzi. No és un manual, això també ho parlàvem amb la Rocío, perquè jo penso que com que no hi ha dues persones iguals, no poden haver receptes universals. Sí, llavors, no espereu trobar receptes als vostres problemes de criança, perquè no existeixen aquestes receptes. No? El que és important és que això us donarà uns ingredients i vosaltres els haureu de combinar per saber quina recepta voleu treure en cada una. Sí? Això sí que veu en aquest llibre. També matisar una mica això que tu apuntaves de la perspectiva del gènere. No? Jo em considero una persona molt activista, no de les que surten al carrer amb una pancarta a cridar, potser a vegades ho fan, però no sé què, no? Però jo considero que la meva feina és molt activista, perquè d'alguna manera intentar canviar la forma d'educar i de criar és canviar el món. Sí? Les generacions futures són ells i elles. Sí? Si nosaltres els podem donar una qualitat, un amor, una presència, que no els generi ferides massa grosses, perquè ferides segur que els generareu. Aquest no és el problema, sinó és generar una ferida massa grossa. Doncs llavors el món probablement pot ser un espai una mica més lluminós, una mica més bonic, una mica més sincer. I això és una mica la intenció de la meva feina. No? Llavors, des d'aquest activisme, una de les coses amb les que jo també volia visibilitzar en aquest llibre era la perspectiva del gènere. Sí? Sempre hi ha com aquesta crítica o aquesta mirada des de la RAE, no? Que ens diuen que el gènere masculí inclou els dos gèneres. Doncs jo no m'hi sento inclosa. I jo no estic de paraula RAE. Sí? Encara que sigui un estament que pot estar per damunt del que jo puc estar a nivell social. Llavors penso que els canvis importants venen de baix. I és important poder visibilitzar i poder explicar-los als infants que els gèneres, primera, no són ni el O ni la A. Sí? No és només el gènere masculí i el gènere femení, hi ha una varietat múltiple de gèneres. De fet, hi ha un capítol exclusiu del gènere, on això també profunditzo més. No? Però clar, jo escriure tot un llibre masculí, no? Que és el que li ha de la Rocío, és que no puc. Jo no puc escriure un llibre només en masculí, amb los padres, los niños, los alumnos... Jo no puc escriure un llibre només en masculí perquè no m'identifique. Llavors, la idea inicial era escriure amics, crec, sí? Tot amics, no? Però clar, aquí hi havia un tema de lectura, no? Llegir-se tot un llibre, 200 i pico pàgines, amb X, doncs potser no estem acostumades les persones a fer-ho així, no? Llavors, clar, pensant de quina manera podíem fer-ho, vaig dir, bueno, doncs faré un capítol amb cada gènere, un capítol en femení i un capítol en masculí, amb l'apunt, que a la introducció també ho explico, que no crec que només hi hagi dos gèneres, sí? Hi ha una multitud de gèneres entre la O i entre la A. Sí, però per
format del llibre, pues jo ho he expressat d'aquesta manera només, no? Però per això us deia, és un llibre que pot ser molt fresc, però en el fons jo el que intento tocar són estructures profundes, amb la meva pretensió, igual sóc una il·lusa, però la meva idea és poder-ho fer des d'aquest lloc. Sí? Llavors, cada capítol trobareu exemples, trobareu una proposta per poder-la treballar a casa. Sí? Des del meu punt de vista, la família és o hauria de ser el primer espai terapèutic. Moltes persones, quan venen a la consulta, jo soc psicòloga, treballo amb famílies, per les que no coneixeu, i moltes vegades arriben famílies amb la mirada de que qui té el problema és l'infant. És que el meu fill té un problema, o la meva filla té un problema, no? I els dic, ah, vale, ens pots ajudar? Dic, bueno, jo us puc acompanyar, ja veurem on arribem, no? Què faig, no? Vinc amb el meu fill, vinc amb la meva filla, te'ls porto? No, no, primer vine tu. No, no, però qui té el problema és el meu fill. Ja, ja, però primer vine tu, no? I jo sempre explico l'anècdota que el 80% de les vegades no acabo coneixent els infants. Em quedo amb la família, faig un treball amb els adults i quan els adults ens podem col·locar, els infants s'acaben col·locant. Sí? No és perquè tingueu càrrega, sinó perquè sapigueu realment la responsabilitat que teniu a les mans. Som responsables del futur del planeta. No hem de pretendre que els nostres fills i les nostres filles canviïn el món. Ells faran el que vulguin. El món l'hem de canviar nosaltres, que som les persones adultes en aquest moment present. Sí, llavors, és aquesta la responsabilitat que tenim, de poder llegir el llibre no perquè el meu fill o la meva filla passi o sigui o digui o no digui. Sí, jo m'he de poder llegir el llibre per veure què és el que jo he de poder revisar com a persona adulta per acompanyar a que aquestes dinàmiques a vegades em fan feixugues, em costen, em pensen, no entenc, es desencallin una mica i es desencallin una mica. Llavors, no pretengueu ser, i ho torno a repetir, la família perfecta. La família perfecta no existeix. O són totes les famílies, depèn de com ens ho mirem. El que és important és ser, com deia un gran autor que es diu Winnicott i que a mi m'agrada molt, és ser la mare, el pare, jo dic la família, suficientment bona. Un entorn familiar on hi hagi suficient amor, on hi hagi suficient presència, on hi hagi suficient mirada. Perquè això és la base de la prevenció de qualsevol tipus d'abús, de malestar que puguin patir els nostres fills i les nostres filles. No podem pretendre que un psicòleg, una psicòloga ens arregli els nostres fills i les nostres filles si nosaltres no hi posem aquesta mirada i no hi posem aquest empenyo, com seria? Empenta, no? Aquest esforç, aquest esforç. Això és una barreja. Sí, llavors una mica el llibre parla de tot això. No és un manual, no és un assaig, és un llibre molt fresc, amb les il·lustracions de la Roser encara li donen molta més vida i molta més frescura. I des d'aquí una mica el missatge que a mi m'agradaria que us arribés és aquest, no? De com les persones adultes podem tenir la capacitat de transformar tot això que se'ns fa difícil dintre del cor familiar. No sé si vull dir alguna cosa més, m'agradaria que si algú de vosaltres té una pregunta també o té ganes de saber alguna cosa més del llibre o té ganes d'aportar alguna cosa, doncs també jo li puc passar el micro, podem fer-ho més participatiu. Algú té ganes de preguntar alguna cosa, d'aportar? No heu de pujar a l'escenari, eh? Podeu anar pensant, però mentre ho aneu pensant, que està bé que sí que participeu, perquè no es dona cada dia que teniu l'Elisenda aquí disponible per contestar preguntes, i les respostes acostumen a ser molt valuoses, o sigui que jo aprofitaria. Però podríem parlar potser del títol, no? De la importància del jugar, perquè hi ha la criança i el joc. Sí, el joc, com a mamífers que som, sí, jo no sé si encara existeixen els documentals de la 2, perquè jo fa més de 10 anys que no tinc tele, doncs no sé si encara fan els documentals d'animals a la TV2, sí, però quan jo era més jove o més petita feien documentals d'animals a TV2. I sempre que miràvem els documentals hi havia sempre la típica imatge dels cadells jugant, de les cries d'animals jugant, no? I deies, ai, mira, que monos, que cucos, no? El joc és algo totalment transcendent, o sigui, és una cosa que ens abarca tota l'espècie humana, tota l'espècie animal, a tots els regles, no? Vius, i, bueno, les plantes no sé si juguen, seria una bona investigació saber, perquè ara s'ha descobert que els arbres s'abracen i es comuniquen, no?, per les arrels,
potser també juguen a la seva manera, no? Però quan veia aquests cadellets jugant, no? El joc és una eina imprescindible per l'aprenentatge futur. Quan veus un gatet o un cadell de gos jugar, el que està aprenent és a caçar, està aprenent els reflexes, està aprenent la força, està aprenent l'agilitat, que a la seva vida adulta li portaran les habilitats doncs, per poder alimentar-se, per poder menjar, per poder fugir, no? Quan ve un depredador. Els éssers humans fem exactament el mateix. I el joc és molt important que l'entenguem. No és el joc com un temps lliure, no és el passatemps dels infants. El joc és l'eina principal que té un infant per desenvolupar-se la vida. Sí? No sé si hi ha mestres o professores o professors per aquí, però és molt important que els infants fins a certa edat juguin. Juguin tot el dia. No perd el temps un infant quan està jugant. Un infant està aprenent i està construint la base psicològica pel seu futur desenvolupament adult. Sí? Llavors, els infants es diuen que els primers 7 anys de vida són la base del desenvolupament futur de les persones, de la personalitat. Són uns anys molt sensibles i els infants, per la seva etapa evolutiva, el que necessiten és molts espais preparats amb joc lliure. Necessiten que els dirigim el mínim possible. Que estem presents, que els acompanyem, que les acompanyem, que els hi puguem posar límits, però que no els dirigim. Ara pinta la flor, totes les flors han de ser de color vermell amb la tija verda perquè és Sant Jordi. Tots els sols han de ser grocs amb els rajos taronja. Sí? Hi ha un conte que jo a vegades utilitzo als tallers de les famílies, que diu que hi havia una vegada una nena que anava amb una escoleta on ningú li deia com havia de pintar els dibuixos. Ella els pintava com ella sentia que els volia pintar. Per circumstàncies vitals, aquella família es va haver d'anar a un altre espai i el que va passar és que aquesta nena va haver d'anar a una escola on sí que se li deia com havia de pintar els dibuixos. I el primer dia ella s'asseu a la taula, vol pintar una flor, i agafa el color lila, agafa el color vermell, agafa el color negre i comença a pintar una flor. Clar, quan la mestra veu aquella flor li diu, no, així no és una flor. La flor és vermella amb la tija verda. Clar, la nena quan va mirar l'entorn i va veure tots els dibuixos dels altres infants de la mateixa manera, el que va acabar fent va ser dibuixant una flor vermella amb una tija verda. Això va anar passant els dies, i un bon dia que la nena es posa a casa a dibuixar amb la seva mare, el seu pare, i s'asseuen, dibuixen, i la seva mare, que era artista, es posa a dibuixar una flor de color lila, de color groc, de color verd, de color blau, i la nena la mira a la mare i li diu, no mare, tu no has dibuixat una... això no és una flor, la flor és vermella amb la tija verda. Sí? I aquella mare en aquell moment va entendre que havia passat alguna cosa amb aquella filla, sí, amb aquell infant, que havia canviat la seva forma espontàniament estar a la vida. Sí, els infants ja aprendran que les flors són vermelles amb la tija verda per Sant Jordi. Bueno, a dia d'avui n'hi ha de tots colors. Sí? Ja aprendran que el sol no és de color blau. Ja aprendran que les pedres no són morades per naturalesa. Però ho aprendran quan estiguin preparades i preparats per aprendre o quan hagin fet suficients experiències a la seva vida que els demostri que hagin passat pel seu cos l'evidència que això és així. Sí? Llavors, és molt important, no? Aquesta anècdota del conte aquest és algo que em marca molt profundament. I el joc, en el llibre, va una mica per aquí. És a dir, la proposta són de jocs que pugueu fer en família, que pugueu fer inclús dins de l'aula, dins de l'escola, però són jocs sempre des d'un lloc el menys dirigit possible. Hi ha una estructura, hi ha unes normes, hi ha una manera de fer, però si l'infant no segueix aquella dinàmica, és que no està preparada, no està preparat per fer-ho. Ja li arribarà el moment. Moltes vegades com a adults volem que els infants, no? Jo per exemple fa 2 anys amb la mateixa editorial, amb el segell infantil, vaig publicar un llibre, un conte sobre l'abús sexual infantil. Clar, moltes famílies em deien, jo vull llegir-li el conte a la meva filla, però quan li llegeixo l'evite. O tanca el llibre, o no vol, no? Quan un infant no vol escoltar alguna cosa, no la vol escoltar. I amb no voler-la escoltar, també t'està donant informació. Sí? Llavors, no hem d'apretar, no hem d'anar més enllà. I amb els jocs del llibre passa el mateix. Hi ha una proposta. Adapteu-la, transformeu-la, pinteu-la de lila, pinteu-la de blau, feu el que us doni la gana, el que us serveixi a cada família, a cada nucli familiar. No és una norma que s'ha de fer el joc des d'aquest lloc, és una orientació.
Sí? Si no os serveix, descarteu-lo. Que os serveix de una altra manera, de tot una altra manera. Però és una mica des d'aquí, que la connexió amb el joc passi per poder unir i no separar, per poder connectar-nos d'infant intern a infant extern, no per seguir sent adult i infant, no per seguir posant normes i pautant i limitant i dirigint. Sí? Va una mica cooperatiu. Alguna pregunta ara, sí? La col·loco sobre 9-10 anys, no? Que ara cada cop s'acaba una mica abans, però sí, pels infants petits seguríssim. Però tot i així, moltes vegades, jo també penso que és un llibre que el poden utilitzar inclús les persones adultes. Jo tinc clients adults, clientes adultes, a qui els recomano el llibre perquè puguin comprendre la forma com ens podem donar nosaltres el que potser no ens van saber donar quan érem petits. Sí? Doncs moltes vegades el poder llegir la forma d'acompanyar des de l'amor amb un infant ens ajuda a poder-nos tornar a donar a nosaltres allò que potser de petits no ens havíem donat de la manera que volíem. Però per el teu cas segur que funciona. A més, cada joc també intento especificar, no? Si l'infant té més o menys aquesta edat, pots jugar d'aquesta manera. Si té una mica més d'edat, potser pots aportar una mica més de complexitat o pots posar una mica més de matís al llenguatge. Està una mica especificat per edat. Sí? Algú més vol preguntar alguna cosa? Qui? Ah. Podem, bueno, és que podem parlar de mil coses. Jo, per les edats que esteu aquí, no sé, no ho esteu preguntant, aleshores sabeu què? Que pregunto jo el que m'interessa a mi. No et cobraré la sessió. No, m'imagino que per les edats que esteu aquí igual us interessa potser el tema de límits, no? Que és, tu ho expliques d'una manera... Potser podem parlar d'això i després ja et pregunto el que m'interessa. A mi podem parlar dels límits, que tens una visió... Bueno, jo crec que molt bonica d'explicar-ho. Sí, a més justament ahir fèiem un taller de límits, eh? I el Bactar és conegudes que han vingut del taller. I així com per resumir-ho molt, perquè aquí podríem expandir-nos moltíssim, millor quan començo a xerrar amb Rayo també. A mi m'agrada molt la metàfora i ahir ens explicava el taller. No sé si una tal Ikea, jo heu vist aquests coixins que venen a l'Ikea que són un cor amb dos braços. Sí? Saps la típica imatge d'Ikea, de la targeta? Vinga, el cor aquest amb dos braços. Sí? Pues el límit, el límit familiar o el límit adult cap als infants ha de ser una metàfora d'aquest coixí amb braços. És a dir, jo com a cor he de poder expandir els braços que són el límit que cuida els infants per seguritzar un espai dins del qual els infants poden trobar el seu punt d'autoregulació, poden jugar amb llibertat, poden sentir-se segures, segurs, poden estar bons. No? Quan el límit no surt del cor, no és aquest cor amb braços, sinó que surt del fetge, i posem un límit positiu o des de l'enfado, no dic ferm, un límit ferm és diferent que un límit autoritari o un límit rígid, són coses diferents, no? Però quan el límit surt del fetge i no surt del cor, és que com a persones adultes ens hem passat el nostre propi límit. No ens hem escoltat lo suficient com per haver posat aquest límit abans. És a dir, si el meu fill petit està, jo què sé, picant, no? Amb un pal que porta del bosc a la taula del menjador, jo li dic, para que això no és per picar aquí, para que es trencarà, para que no vull que piquis, para, però jo no ho paro, sí? És molt probable que aquest infant segueixi picant, depenent de l'edat que tingui, sí? Doncs picarà fins que jo me n'hauré cansat tant que és probable que o li prengui de cop, o li pegui un crit, o m'enfadi, etc. Doncs quan arriba aquest punt on jo actuo així amb aquest infant i l'infant, rep un límit d'una manera desbordant moltes vegades,
es que yo ya me he posat el límite del amor porque no puc en aquel momento, porque yo ya estoy desbordada como adulta. Sí, llavors, yo no me respeto el meu propi límite. Y cuando yo no respeto el meu propi límite, es muy difícil que pugui posar límites desde el amor y desde la calma. Sí, llavors, ¿qué pasa? Que hi ha días que yo vinc cansada, que vinc estresada, que tengo problemas personales. Y la meva paciencia, yo siempre les digo a los infants, la meva paciencia normalmente es así. Avui es así. Llavors, no te avisaré 3 o 4 o 6 vegades, te avisaré una y posaré la consecuencia. Sí? Pero lo que es muy importante es que primero, yo soy muy pesada en eso, ¿no? No podemos donar el que no nos donem. No puedo donar calma si yo no estoy en calma. ¿Y cómo yo estoy en calma? Primero, posarme el meu propio límite. De decir, ahora ya en tengo prou y he de actuar. Y penseu que los infantes no os escolten amb la paraula muchas veces. El que necesiten es que el límite sigui físic. No para, baixa, surt, no. Aixeca't, acosta't, para-li el braç, amb calma. Vaig treure del lloc on ha de sortir, sí? Ho hem de fer nosaltres i clar, tot això implica energia, feina, temps, disponibilitat i a vegades això ens manca, no? Som una societat de la pressa, de lo ràpid, de lo instantani. I l'altre dia escrivia un article també que parlava una mica dels drets infantils, perquè em sembla que era el dia dels drets dels infants fa poc, no? I escrivia aquest article i deia, ostres, que bonics, no?, tots els drets, que idíl·lics, que bucòlics, que meravellós, no?, tots aquests drets que es proposen des del Parlament, des de la ONU, des d'on sigui, però perquè els infants realment puguin tenir tots aquests drets, ningú explica que el que s'ha de produir és un canvi social. El que realment s'ha de produir perquè els infants tinguin els drets satisfets és un canvi social de base. La societat actual no cuida els tempos necessaris per una criança respectuosa. I això és responsabilitat nostra, com a persones adultes. Llavors, si volem donar qualitat, si volem donar amor, si volem donar presència, el primer és el que ens hem de poder donar nosaltres. Si jo no visc amb qualitat, si jo no em dono presència a mi mateixa, si jo no em miro, si jo no em cuido, si jo no em respecto, és molt difícil que pugui fer-ho d'una manera eficaç cap als infants. Els infants no fan el que els dieu, fan el que veuen que fem. No sé si heu vist l'anunci que es veuen els adults fumant i els infants fumant, els adults tirant la cervesa i els infants tirant la cervesa, pegant amb un gos i els infants pegant amb un gos, sí? Tu li pots dir a un infant, no cridis cridant i no fa el que tu li dius, fa el que tu veus, sí? Com els tapos, com les paraulotes, ahir en parlàvem al teu taller dels límits, no? Tu no li pots dir a un infant que no digui paraulotes quan tu les dius. I a més, dir paraulotes és molt sa, us ho dic jo. És molt sa, ajuda a treure l'energia agressiva. Hem de poder dir tacos, ens hem d'alliberar de les coraces perquè volem ser tan políticament correctes que ens ofeguem a dintre nostre. Llavors hem d'estar una mica més des de la soltura, poder ser una mica més espontànies, recuperar els infants que tenim a dins, que fa molt temps que estan tancades i encaixats. No vol dir que ara no digueu que jo dic que es vol dir-li tacos al veí o a la veïna, però poder alliberar l'energia agressiva en un moment determinat és important. I els infants ho veuen. Quan un infant te mira i te diu tonta, per no dir una altra paraula que també la diuen, tonta, quan un infant te diu tonta o te diu tonto, t'està volent dir tantes coses que si tu només te quedes amb la paraula, t'estàs perdent tot el que hi ha per sota. Un infant t'està dient tonta quan el que vol dir realment és mira, mama, això que m'estàs dient no m'agrada, perquè jo un dia estic molt cansat, perquè al col·le, a més, m'han fet fer una fitxa de números que no m'ha agradat gens, i ara vinc a casa i tu, a sobre, m'estàs dient que m'he de menjar el plat i que m'he de posar el pijama, que... Tonta! Un infant no t'ho pot dir, això. No està preparat madurativament per dir-t'ho. Si no estem preparats, sí, els adults, moltes vegades, per expressar el que ens passa. I el que acabem fent, què és? Enfadar-nos amb l'altre. Sí? Bueno, deixo els llibres aquí. Si no em poso el límit jo, tampoc. Podeu anar aixecant mans, si no, jo el que faig és que li faig un parell de preguntes més potser i després ja passem a la part més infantil. Lúdico festiva. Mireu, al llibre hi ha un munt de capítols en funció de... Ara estava fent una ullada dels temes i es parla... Jo crec que abarca els temes per mi més importants de la criança. Es parla de límits, de rabietes o rabequeries, de l'autonomia, de les diferents emocions, les que costen més, de la cohesió familiar... Hi ha un capítol en el que a mi em sembla molt interessant i que últimament estic llegint molt, no sé si heu vist un post que fa poc a la xarxa social circulava d'un nen que deia que odiava el mòbil de la seva mare i sortien tots els nens parlant d'això. I tu parles molt de la presència.
Parlem una miqueta, si vols, de tecnologia i com afecta això a la nostra presència. Sí, a vegades quan jo parlo de presència les famílies em diuen però si jo ja estic, si estic al seu costat, si estic tota l'estona on està el meu fill o la meva filla. Clar, això no té res a veure amb la presència. Sí, la presència és algo molt més profund. I per això dic que a vegades el llibre té com nivells, no? Però el que vol dir la presència en el fons i en el profund és que jo puc estar al costat del meu fill o de la meva filla connectant amb el que està succeint, entregada a la vivència de lo que està passant en aquell moment. I això és molt difícil per les persones adultes. Sí? Seria com una espècie de mindfulness familiar, sí? Que farem talles l'any que ve de mindfulness familiar, ja us ho dic. Però seria com aquest poder estar amb una presència, amb una mirada on jo observo el que l'infant està fent, no intervinc, però només dono seguretat. Jo estic a l'espai. Un espai només és segur quan hi ha un adult connectat. Sí? Pot haver un espai preparadíssim, amb coixins, amb pilotes, amb pintures, amb juguets, amb el que sigui, tot preparat per l'infant. Que si en aquest espai no hi ha una persona adulta connectada i present, aquest espai no és segur. Sí? Doncs aquesta presència implica que jo estic amb mi, que jo observo que tu estàs amb tu i que jo ofereixo el que tu en algun moment em pots demanar, però no intervinc. Sí? Llavors, estar en un espai amb el meu telèfon així, no? Que a vegades quan dic o quan les mares fan el pit, una cosa és que puntualment tu puguis estar llegint un llibre o mirar un WhatsApp, però quan constantment entre la cara del teu infant i la teva hi ha una pantalla de mòbil o hi ha un pensament intern que et desconnecte, que tu mires sense veure. Sí, no cal que hi hagi un mòbil. A vegades jo miro sense veure perquè estic amb la meva història. Això no és presència. Sí, la presència és quan jo puc realment com obrir un canal, no? Obrir un canal de comunicació entre l'altre i el jo mateix. Sí, la presència. Doncs si no hi ha més preguntes, donarem pas. Si us dono una últimíssima oportunitat, si no, donarem pas a la Palma. Sí? Vale. Bueno, després d'això, us... Ah, mira, jo una pregunta per aquí. Sí que és cert que quan tu coneixes l'etapa evolutiva del teu infant, si tu saps el que necessita en aquell moment vital, doncs també pots ser regular més el que li ofereixen. Sí? La tecnologia, d'alguna manera, limita l'activitat física dels infants, sí? Perquè hi ha molt joc i molta activitat, però és purament visual i cerebral, i els infants en certa etapa del desenvolupament necessiten molt moviment perquè són psicomotrius. Sí, llavors, a partir d'aquí, jo crec que cada família, ni todo ni nada, no? Ni hem de ser tecnòfils ni hem de ser tecnofòbics, tampoc, no? Perquè estem en una ciutat de la tecnologia, però com des d'aquí poder trobar aquest equilibri, no? Que familiarment ens fa sentir a gust. Doncs moltes gràcies. Només us vull recordar que després de l'espectacle l'Elisenda estarà signant llibres i dedicant-los per totes les persones que vulgueu.